Són dues de les cinc bicicletes que aquest dijous al vespre han estat embestides per un conductor begut en un accident que hi ha hagut a la carretera BP-5107, que uneix Cànoves i Sant Pere de Vilamajor i que ha provocat la mort d'un dels ciclistes. La víctima és un home de 44 anys de Vilanova del Vallès. Els Mossos d'Esquadra han detingut el conductor del turisme, un home de 39 anys i de Granollers, que anava begut, i va embestir el grup de ciclistes aquí, al punt quilomètric 44,4, on aquest divendres al matí, agents de la unitat d'atestats dels Mossos d'Esquadra retiraven les restes de les bicicletes. Com a conseqüència del xoc, un dels ciclistes va morir a l'acte. Un altre va ser traslladat en estat crític a l'Hospital de Sant Pau. Un tercer va resultar ferit greu i va ser traslladat a l'Hospital de Granollers. I dos més van ser traslladats en estat menys greu a l'Hospital de Sant Celoni. L'accident es va produir quan faltaven 10 minuts per les 9 del vespre per causes que encara s'estan investigant. El turisme circulava en direcció Sant Antoni, va perdre el control i va embestir el grup de ciclistes que anaven en direcció Cànoves. L'impacte del xoc va enviar algunes de les bicicletes al camp de sobre la carretera. Els Mossos d'Esquadra van detenir el conductor del turisme al mateix punt de l'accident, un home de 39 anys de Granollers, que aquest divendres estava a l'espera de passar a disposició judicial. Se li imputen 5 delictes: homicidi per imprudència, conducció sota els efectes de l'alcohol, lesions per imprudència, conducció temerària i danys. Arran de la incidència es van activar 10 patrulles dels Mossos d'Esquadra, 3 dotacions dels bombers de la Generalitat, 3 ambulàncies del sistema d'emergències mèdiques, que també va activar el seu suport psicològic. Amb aquesta víctima són 65 les persones que fins aquest divendres han mort en accident de trànsit aquest any a la xarxa viària interurbana de Catalunya. El passat cap de setmana, un motorista de Sant Pere de Vilamajor va morir a la Roca del Vallès en col·lidir amb un senglar.